Bueno, avui parlem en la companyia Almogavers, eh, que és el, la seva companyia que formarà part d'aquesta exposició dedicada a les festes de moros i cristians de, de la vila. Eh, comencem parlant per la Fundació. Miguel Ángel, crec que eres el més veterà. Sí, bueno, ja porté, De la taula. De la taula, pues sí, la veritat és que sí, el més veterà... I bueno, no vaig fundar la companyia en el seu moment, però sí que als dos o tres anys d'estar la companyia en marxa i ja vaig incorporar, en la, no sé, tenia 14, 15 anys ja en la, en la companyia, antes havia sigut en Pollosos, però bueno, vaig al mar, anar al mando cristià, i la veritat que des d'entonces en ella i pues, peleant tots els anys, peleant, muntant, desmuntant, pe variamos en la gent, i bueno, això és eh, la meva història, eh, amb la Mogaves estarem i esperem morir en ells, ja veurem. Miguel Ángel, eh, als pocs anys de fundar-se de, de fundar aquesta companyia va centrar, hem de dir que és la companyia eh, més jove de les festes de, de la vila i, i una companyia que es va fundar precisament en gent molt jove. Sí, es va fundar eh, en gent jove, en agrupació d'altres companyies, eh, entre catalans, voluntaris, músics, van arrencar i bueno, van decidir fer una, una altra companyia que... En, en coordinació d'escapetes, de, de va poder, poder, poder eixir i a partir d'ahir es va formar eh, les, les, les insignis de la companyia, l'Incel, eh, va entrar una marxa cristiana, l'apòstol del Poeta la va incorporar a, a la companyia i ahí van estar peleant i treballant per, per, les, per les marxes si. uh -huh. Una companyia que bueno, va marcar molts... Eh Diguem, va trencar molts puntellans, no? Eh, les Marches Cristiana va ser la companyia que va introduir les marxes Cristianes en el desfile de la Vila i una una companyia que també va apostar per per els càrrecs de dona, de, de fet la, les primeres cap, capitanes, si no recorde mal, en corregiu, van ser dones, no? I de fet la primera reina cristiana de la Vila, bueno, dels dos reines cristianes de la Vila que han tingut hasta el moments, ni d'aquesta eh en d esta, d esta companyia. És una companyia innovadora? Jo eh, penso que sí. Sí? Jo penso que sí. sí. No tenim... A veure, innovadora en el sentit de que, de que no ens fa por el que diran. O sea, si en, en el Mugaves és que des del, des del, des del primer moment eh, tant home com dona té el mateix significat. No n'hi ha que per ser home tens més drets o per ser dona tens menys drets. Jo, jo, anava, jo anava a dir que no era que no pense que els Almogavers siguen una companyia més innovadora, que pot ser sí, sinó que és una companyia que des del primer moment, des del moment en el que va néixer, va posar a tots els festes que la comporaven al mateix nivell. No? Perquè sí que és de veres que havien, havien companyies pues, que, que, com en altres municipis, pues el, el paper de la dona en la festa pues, la tenia la no, una miqueta més reservada. De fet, recorde, jo era molt xocotet, quan Rossi va ser reina, pues, també va haver prou rebombori en la vila per el fet de que anàvem a treure una... Bueno, que la companyia jo entonces no eh, anava a treure una reina. O sigui, sea, que és això. Més que innovadora, crec que el que no ha tingut mai és por de, del que dirà, no? que és el que està dient Rossi, i, i ha posat a tots els festers i festeres de la companyia pues, al mateix nivell, que és el que ara vivim, no? afortunadament, en les festes de la vida. Pot ser d'aquesta joventut a la que jo feia referència, bueno, una, no, una companyia nova i de més, naixia ja en aquest espírit d'igualtat real, no? Sí, bueno, antiguament el pues, que abarcaven, la gent jove és la que feia la festa i ahí aparcava eh, tot l'àmbit de la gent que, que apoyaven en ella. Però bueno, distintament, eh, a raïs d'ahir, pues, entre les germans de les que eixien, fes la conyoga, eixien tots i, va, i anaves muntant. I claro, en diferència de lo que hi ha ara, antes es feia festa, ara vas a fer la festa i punto. Perquè antes era, anaves al quartel una setmana antes, muntar, t'animava la gent major t'espentava i, bueno, la veritat és que era un altre tipus de festa i, i apetia més. Uh -huh. eh, Anna, eres... Eh, la menys veterana dels de, la, dels de la taula i volia preguntar-te com mm, rep eh, la companyia del Mogavers a la gent nova. Home, doncs molt bé, jo... Jo la veritat que vaig eixir perquè la majoria dels meus amics eixien i jo vaig ser catalana, no? o sigui que jo sempre he sigut del bando cristià, però va passar el temps i jo veia que els meus amics ho passaven molt bé, doncs vaig dir, bueno, pues vaig a provar i jo el primer any, la veritat, que a veure, tots els anys, perquè per desgràcia està la pandèmia pel mig, però tots els anys mh, són unes festes que jo no m'ho havia passat tan, tan bé antes. I vull això no, el que més, per mi, el que més mh, es caracteritza és que N'hi ha gent a lo millor que fa un any que no veus, però igual, les festes arriben i és com si fórem amics de sempre i això s'agraeix perquè també al no ser una companyia tan gran que som a lo millor 60 o 70 persones fem molt equip i això està molt bé al final és una pinya sí. Eh? Sí. sí, i és veritat també el que està comentant Anna que tu de fora veus les almogaves ui les almogaves si mostrem una imatge de dir ui que per fa entrar disc, i dius tot el contrari <coughs> perquè la veritat és que dins és que qui vinga estem tots eh, fem una família eh, tots som benvinguts en si jo mira una anècdota de xocota de poc comentat quan ens van casar la meva dona i una companyia i una altra, bueno, com us aclarim? Anem a provar. bueno, provem primer els amogaves i després provem l'altre. Això fa 22 anys, encara l'altre jo no l'ha provat. <laughs> per això t'ho dic, que som moments i dius, sí, què passarà? No, passa, no? En qualsevol companyia tu entres i te les portes a guardes. Sí que hi ha el teu grup o te sentes uns o altres, però al final la conlloga la fas tota la mateixa. La festa fas tot igual la mateixa, junta. Rosi, la primera reina cristiana de les festes de la vila. Hem tingut diverses oportunitats per a parlar d'esta qüestió, però sí que m'agradaria que quedara així, ja gravat eh, en l'arxiu de Museu un poc aquesta experiència de la primera reina. Com ho recordes? I, i bueno, si has oblidat aquestes crítiques d'aquest moment i t'has quedat sols en el positiu. Bueno, és que aquestes crítiques, el que a mi em van fer va ser, fe, ser encara més fort. Perquè jo en, en aquell moment sabia que anava a trencar una, una cosa que estava molts anys arraigat i jo sabia que anava a, acabar caure per dalt i per baix, però <laughs> tenia absolutament igual. Eh, ho recordo impressionant. És, va ser un moment eh, en la meva vida que el, el, ser jove, el tindré, perquè jo tenia 20, 22 anys quan jo vaig ser reina, el vorer com un poble al començament, és, eh, molta gent era molt negativa però que conforme van passant el temps van acostumant-se que no passa res, és una dona no, ha, no anem a menjar mos a ningú ni tirar foc per, per la boca llavors és una, és una experiència que jo tornaria a repetir en guany, el no haver càrrecs ha tingut la sort de tornar a desfilar com a reina en els meus xiquets i ha sigut una experiència impressionant mm -hmm. Va ser de reina a més a més molt jove En 22 anys t'hagués agradat assumir o viure aquest moment una miqueta més major? O... No, jo crec que va ser el moment que tenia que ser. Va haver l'oportunitat i a lo millor si m'haver esperat a la terreinat per, per temes personals igual no haverà pogut ser. Era el moment que tocava. Era el moment que tocava. Uh -huh. I el, el, recordes amb molta estima. El bon, amb molta estima, amb sí. sí. molta. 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 Va, va ser una reina molt forta, la veritat. Eh? Per l'edat que tenia, eh? la gent que era una mica més major que ella, dient, ostres... Vaig, vaig a, a, a aguantar, vaig aguantar. Això té força, té força. Va ser molt de feinera, batallera, luchadora... Pff, espectacular, espectacular la reina. Va ser la primera, va ser molt bona, molt bona, la veritat. Jo recorde que el dia que em van, em van dir que jo era va ser la reina, estava en el... en el en el Ateneu. Ateneu. I recorde que en aquella època eh, uno de les representants de Almogaves al en l'associació, la, la seva dona va dir el meu home té que dimitir perquè van a pegar-li per dalt i per baix i a la que, li, a la que anaven a pegar-li era, era a mi, però era assumir el que tenia que passar i ja tenia que haver un canvi jo soc molt festera en, el, en aquell entonces el, el meu germà va ser el capità i hi havia molta gent que no entenia per què era jo la reina i no ell el rei. De fet, ell, el meu germà va aixir l'últim any en el 2003. Ell no es fes con jo, no haver viscut ell ha com el vaig viure jo. No s'ho mereixia tant com jo. Claro, claro. T'ho mereixies, no? Pasó claro. Ser, no? Abans apuntàveu que bueno, gent dels voluntaris, dels catalans i, i, músics. Eh, els Almogavers també s'han identificat molt com una companyia amb molts músics, no? ara ja no tant, però sí que és de veres que una part fundamental de les xes persones que en els 80, en l'any 80 va formar eh, la companyia eren músics, no? I, i eren gent de l'Ateneu que pues, que com ha dit Miguel Ángel van, van fer la seva colleta i pues, encara tenim per sort eh, reminiscències d'allò, no? seguim amb altres, pues, Kiko, Kiko el Barco, eh, Kiko Jiménez, també va estava en aquesta colleta, estava Vicent el Saxo, estava eh Pepe Melero i hi una sèrie de gent, o bueno, José Manuel, i una sèrie de gent pos pues, que que ani sistemadors i disculpa que estiga mirant el vídeo que no me d'ell però molta gent que ha de a fer sistemadors perquè en eixa origen, no, eixa origen pues, de eixa collata de gent que buscava formar la companyia, pues, pues, els de l'Ateneu es van a apuntar, no, la banda es va apuntar i gràcies, no? I ha tingut, en la banda, en la companyia ha hagut una cultura musical molt bona, que això per sort encara apertura perquè sí que és de veres que al nivell de del percentatge de que hi haguera tanta gent músic no n'hi ha, però bueno, encara n'hi ha prou músics. Està Gemma, està sí, Aitor, està Javi, està Kiko, quan dia està és, eh, sí, seguim, Vicent, seguim, està Pau, no sé, Pepe, o sigui sea, que sí, que hi ha molta gent que... Els meus que, que... xiquets. Bueno, també, però, o sigui sea. o sea, que... Sí, sí, ja, sí, o sea, sí, ja, però sí. Estan recuperant i renovant. I, eh? i, i, i com comentaves, no? eh, eixa, eixa, eh, això va deixar impronta en la companyia, no? va ser pues, entre el que estàvem parlant tant, és la innovació i de més, i, i això, no? ser valents de, de, de ser la primera companyia que desfilarà una marxa cristiana. Havia sentiment de música i, i hi ha sentiment de música, i, i gràcies pues, a això també van fer, eh, van trencar eixa, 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 techo que estava per ahí i gràcies a lo millor per, per la quantitat de músics que hi havia en aquest moment. Uh -huh. O sigui sea, que es manté, encara que ara hi un, un, percentatge menor de músics, es manté aquesta sí, passió? Línia, sí, hi ha, hi ha, una línia de músics i la companyia que agraeix, perquè això també ens orienta una mica de pa, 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 pa la, la banda, pa les bandes. Claro. Eh, Anna, com és un dia de festes en els Almogàvers? Divertit. <laughs> jo, jo sóc de les que dic, a mi em costa el sàmer pel matí però la majoria de gent, 10 d'avui mitja, està allà del Canari, la minifalda, el que faig a falta, i pues, festa, anar a passar carrers, dinar, quedamos al tardeo... Perquè si sí, la... La veritat que a dia d'avui també n'hi ha que destacar que el que és la companyia n'hi ha moltíssima gent jove, o sigui, sea, quan es va fundar ja n'havia, però això continua, doncs ens pues, mos agrada molt quedar a, a fer el tardeo, sobretot ens eh, mos agrada molt també anar als actes i, i passar molt bé. Uh -huh. disfrutar de la fiesta, ¿no? En todos esos aspectos, ¿no? Uh -huh. Jo parlava de música, parlava pues, eh, d'aquest paper de la dona, però també la pólvora és important en els almogàvers, molt, molt, eh, molts tiradors, no? no sé si en aquest moment, però ara mateixa, la imatge que tinc és de molts almogàvers en el tabú. Sí, això és, un... vaig adelantar millor a parlar perquè això és una tasca que tenim que agrair-li fonamentalment a aquesta 600 entre temporada, no? que és Miguel Ángel, que és el que es preocupa d'estar la llicència en no sé quant, no sé quinto, i estar sempre damunt i han aconseguit no? eh, jo quan vam fer la entrevista en la, en la ràdio eh, ho vaig dir, eh, sap greu no, que eh, després de les fotografies que s'envien per ahir, que és, són, catalans o són pirates, i després en, en nombre, el número de, de, disparadors, de, de tiraors eh, el que més gente som mos els de veres que en guanya han pegat una baixonada perquè pues entre que uns tenien la llicència caducada i no la van renovar a temps, gent que no ha cita festes i de més pues han segut menos, però xina i tot han segut probablement de les companyi, la companyia cristiana que més tiradors, eh tenia després de la companyia esmoras no ho sé, però però sí gràcies a la tasca de Miguel Àngel i d'això, de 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 no, de fomentar i que una persona que que li agrade tirar, pues eh, eh, mos té el millor com a referència, no? hi ha casos de gent que ha així temor a tu perquè vol disparar a, en, festes. A mi, jo de fet, sí. quan vaig començar a eixir, el que més em va impressionar va ser pues, això, que anàvem a actes i jo pensava, mare meva, si la majoria que tiren és gent des d'Almogaves. Sobretot, jo me'n recordo l'últim any, havia moltíssima gent i això o sea, em va impressionar de dir, sí, pues, que guai. I això que venies dels catalans, que també és una sí, companyia... Sí, però I... els catalans també pensen que com era més jove, tampoc la festa la... La viu igual. Clar, eh? sí. I ara, sí. al estar així, tot això pues, ho, tens en compte, la veritat. Miguel Ángel, important la pólvora, per tant, sí, per sí, la no, festa. O no? Bueno, gent ho ha comentat molt bé i és, i, és veritat, no és d'ara, és que d'abans ja teníem tirors eh, natos i érem barbaritats de vore continuaven. tiraven. Que sabem, quan tenen xocotets en ells, disfrutaven en ells. Claro, el grup que estem ara som la gent que estàvem mirant a les majors quan tiraven, antes era l'arena, no, no, havia arena, era pedra quan dis disparaven ahir, la veritat és que era al·lucinant. I clar, tot això, a mi en particular, porta des de que ha pogut tirar, en trabut des de sempre, clar. Tirar en trabut vols que hi hagi companyia, perquè hi hagi companyia tens que menjar-te. I llavors el eh, que implica és que a la gent li faig, perquè al final tirar té que -te. Eh? Si vas forçat, no, no vas disfrutar en ningun moment eh, eh ese acte, ese, eixa pólvora. No? Entonces, el que fas és que a la gent no li costa molt arreplegar, pólvora, tirar, tot això. Li ho fas fàcil perquè tinguin tirar. Entonces, això el que veuen és que li agrada. A, a, veure, a d'ahir que molta gent que s'ha complit 18 anys i això està dient, che, sí, jo puc començar a tirar? I jo sí, postres, que he fet aquestes coses i ja està. I ara mateix tenim 4 o 5 nobels que estan apuntant-se ja per començar a tirar. O sigui, que vas, vas no perdent la línia i arrastrant la gent, i la gent major per el mateix. Que... I quan més gent, més disfrutes, està clar. Mm -hmm. O sigui, sea, que el de tirar jo no soc restiradora, el de tirar en conjunt encara enganxa més. Sí, la veritat és que sí. La veritat és que, home, en eh, guany hi havia poqueta gent pel tema de, de que la gent no ha pogut eixir, Com, comptaven amb gent de, els canes caducats per la pandèmia, ens van compte que alguns no, no ho tenien preparat, llavors pues, tot això ha pegat una baixada de molts per exemple, de ser tiraors entre 15 i 18 tiraors a estar 9 10 tirant, doncs pues, entonces no, tot. Entonces, pues, ahí perquè a més, no és el tirar, sinó que també tens, un, tens, un, tens una arma pròpia teva. Nosaltres, dins de la companyia, estem al redor de 15 o 16 armes pròpies de tiradors. I a part, després la gent que s'alquila el, el trabuc. I, entonces, això provoca que, quan més gent, més emoció i més bonic ho queda per, per les tiradors i per fora de l'ambient. La, Clar, al final, en tots aquests aspectes la gent fa la festa, no? Sí, perquè de... al final, pues, en guany, pues, la veritat és que érem poqueta gent tirant i al final, dins del bando cristià, dins del bando mono, pues, tan, regrupes, tan juntes, xe, anem a tirar tots junts, perquè, claro, tirar, tira, tir, pues queda bonico, però si fas una agrupació de tirs tots a la volta o en turno, la veritat és que és, queda molt bonico, molt bonico pa per a nosaltres, i les que són fora pues, encara disfrutem més, això està clar. Uh -huh. Què creu que identifica la companyia vostra, els Salmo El escut, <laughs> el llince, això és bàsic. No, però sobretot, el no, lo, pues, lo que han estat comentant, a banda de la Germanor, jo penso que és la clau fonamental. Jo tinc l'experiència d'haver-hi sigut en una altra companyia, també em passa com ara, era Xucotet, però és el Chucotet, es que estem comentant, hem comentat els quatre, jo crec que el que més identifica la nostra companyia, a banda de, qué, de que, dels símbols que puguem tindre i de més, eh, és que en el moment en el que xapes el quartel el primer dia, que és, eres nou i has vingut, eres com si dugueres tota la vida. O sigui, eres un home més... Eres i, un home més per tot. Eres un... Eres, eres, tens, és que eres, ja estic, com si hagueres així des de l'any 80. O sigui, les primeres festes del 81, com, que es va participar, pues, si, encara... Jo sóc el 2000, jo no hauria nascut, però me'n recordo... És que el primer dia de les meves festes, en el, en el 2011, quan vaig aixir, i era desembarc des vam desembarcar allí la moda dona i jo i, i era això, érem un home la, ce... podia... Eh, la cervesa podies entrar en cuina tot, absolutament tot de fet, eh, un any després ja estàvem ja ens van embarcar per no sé quina comissió de dos no sé quant, de no sé quin o sigui, sea, eres un mes i dos anys després ja era representant de l'associació la o sigui, sea eh, ja es dic, com si fos de tota la vida uh -huh. Vosaltres esteu d'acord en això? No? Sí, no, sí. la veritat és que bueno, la gent que duen més anys en la companyia, claro, eh, quan s'incorpora algun nou, el que fa és intentar eh, ensenyar-hi tot el que fem, tot, el que hi ha, eh, tot és teu, el mateix que és meu és teu, perquè pagues el mateix un o l'altre, i no hi ha diferència ningú, paguen tots el mateix. I llavors, si algú el veus una miqueta que està més recte, el que fas és ajudar-lo i orientar-lo. Però, en definitiva, eh, la companyia és, lo que parem, és una família. Sí, perquè jo no duc tant de temps i m'he implicat en moltes coses que a lo millor pensava pues quan duga més temps i, i no, al final pues, ara estic encarregada de la beguda que... però sí que és veritat que jo també me'n recordo que el primer dia que vas antes a muntar el quartel i tot això, pues, tot el món és com a que, que està, o sea, es nota que n'hi ha bon ambient que, que la gent està contenta de que t'apuntes que... sí, de que n'hi ha molta germanor i de que n'hi ha molt, molt bon molt bon equip. Però també m'agradaria que vos contareu eh, un poc eh, els actes als que vosaltres pues, més vos sentiu identificats. O el que més vos bueno, també... Jo crec que qualsevol de pólvora. No, eh, l'acte que més identificats tenim en la companyia no està en acte, no està en l'agenda d'actes. Vale. Però es pot contar? Es pot contar, ah. es pot contar. Sí. El dia 28 per la nit, per despedir les festes, la fem la perestroika. Sí, I, i bueno, és es que tenen més experiència, no? t'ho poden contar, o Anna, que també... Jo és es que la prestoica vaig patir un any i ja des d'entonces no... No, a veure que... Patisco una miqueta, però... Pues totes, totes les companyies, alguna cosa tenen dins de la seva companyia, pues, té un tipus de festa i com, com, puntual i que la gent ho espera. Claro, com és l'últim dia, pues, ha mort súbita. Entonces, el que fem és... Eh, dedicamos a fer colpes que fem antigament van començar fent colpers eh, prehistòrics, augmentes eh, en dur un tubo per posar-li beguda i fer cola, i al final arriba un moment de que fem la perestroica. És un tubo, li posem alcohol... Un tubo així, eh? Fem un tubo alt i posem Fanta, sols és Fanta perquè a vegades també, eh, quan tenim una miqueta de cap, si veu un xic de xocotet, tenim un got especial per la fer-li de Fanta soles i si no, fem mescla ja com adults. Entonces el que fem és que la gent disfrute, claro. I comencem a fer bosca, Comences bosca, bosca. Comences per i claro. I van, al final eh, arribava un moment que ja dies que així necessitem més màquines, perquè ves fent coles, que coles que dius, macho, o si hi ha 15 persones esperant per fer el colpet, i la veritat és que la gent eh, inclús venia aquest dia a fer-ho. Això implicava que ja, pues, bueno, fent colpet, che, anem a vestir molt per un barret per aquest any. Este any, en el que ve, anem a disfressar-nos de de hawaianos. I entonces, tot això ha incrementat que el dia 28 sigui un disfraç, un dia temàtic, amenitzat en els colpers i, bueno, i va acabar la festa, la veritat. Perquè aquest dia ja és, dius, així acabem i n'hi ha que disfrutar el 100%. I la veritat és que tots, tots, tots han acceptat aquest moment i han disfrutat molt, molt. I de munt han celebrat les primeres al Olimpiades. Sí, també ah, sí? està molt bé, sí, sí, va estar molt bé, Com va estar molt eh? bé. Tres pues van no no sé què va ser, que va organitzar Aitor, sí, vosaltres, Antonio. Sí, bueno, sí, Aitor van organitzar varios jocs i van fer unes almolintades un molt xúlers. Doncs, entre jocs 28. el dia 28, sí. entre jocs, però ahí no es va a fer des de de no, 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 no. no, no, no. El doping era el que no participava de la perestronal. Pues, pues això dos, en tres jocs i, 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 i escolpes, pues una nit, una pa, nit pa, recordar. Molt claro, no sé. és el que parlàvem antes de la, lo que és la família en si, perquè ho van presentar ell i bueno, tireu avant. Claro, i diu, així no senta ningú, però no senta segur a dos xocotets, xiquets majors que no podien ni caminar tots ells a participar, o sea, que veies que la gent apoyava el 100% tot i va ser una, una iniciativa de la gent jove o sigui adults, o sigui gent jove, o sigui gent xiquets, el que facin, tots anem que a... Que van una. fer hasta premis i tot, o sigui que o sigui, va estar molt elaborat, la veritat. I, sí, i sí. també guany, també guany novetat, el dia 23, no, 24, el 24. Eh? Prim, primera, primer concurs de paelles de Intern. Sant Mogaves. O sigui. Ah, sí, això va ser un sí, poc jo més crec, jo crec, Sí, jo crec que va haver tongos, sincerament, però <laughs> no passa, res, no passa res. La veritat que va guanyar una paella horrorosa, però <laughs> <laughs> mos van donar... Però aquestes coses passen. Sí. A veure, no, hi ha... a veure, no hi havia ninguna que estaguera molt bé, però va a ganarla, pero va a estar muy bien, la iniciativa <laughs> de <'estada> 2024, <tip killing> sí, sí, O sí. sea sí, que ya me que... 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 en... sí. ¿no? sí, que en definitiva lo que marca uno, lo que diga uno, lo, lo papel de la compañía, ni en maldad ni en res. Entonces, ahí veos que la compañía, es ahora enseguida, que hemos estado, hemos allí, hemos allí, que cualquier cosa que inicies y que vayas a, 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 a la compañía y que disfruten todos, porque al final lo que haces es, son sin días de fiesta, vas a disfrutar y no barate y pasar a ver todos. Nosaltres també una cosa que també fem diferent és que el Mogavers es crea el, el 9 d'octubre de l'any 80. Les primeres festes van ser en l'any 81. Per lo tant, el dia 8 eh, sempre fem l'aniversari de la companyia. Antiguament era més Entrava dins de la quota i anava la gent molt arreglada i tot. Era tipus tipo una boda. Ara mm. ja no, ara fem una miqueta més informal. Mm. I este mm. any serà el primer any que fem dinar aprofitant que és dissabte, que el Sant Demà és festiu i que no vam poder fer el, el 40, 40 aniversari, aniversari per, per la pandèmia. Anem a fer bo i han agarrat, pues, anem a fer barra lliure en DJ i tot perquè la gent i mm i abans... Sí, és sí, una miqueta més fer-se. Te això dos anys per durs, fer-los de colp i passar-ho sí, bé, la veritat. Sobretot això, una, una de les coses que teníem pensades és, és celebrar el 40 aniversari, no? Lamentablement l'any que ens tocava, que era el 20, no, no va poder ser. I en guany, pues, en totes les forces, ja tenim capitana, o sigui que també és un abast prou gran, i, i a disfrutar i, eh? i disfrutem, no, no, no sé si i per no? si no vol fer bo publicació no sé, en l'entrevista sí. però, però per sort tenim capitana i, liat, i, podré, i podrem gaudir d'aquest 40 aniversari real no perquè fa dos anys però sí que és la 40 o sigui, la, la quadrigésima vegada que podem eixir a festes no? Entonces, pues, això és, de, és per a celebrar-ho i, per, i aleshores pues, tindrem capitania que jo el dia que es va postular el dia 28 eh, jo i el vestit a mi m'has fet avui la més feliç de, no? perquè soc capità després de 3 anys. De tres anys en canvi hi ha ja capità l'any que ve no? per sort, no? per sort no? i la veritat és que Anem a tindre una capitana. Una, una capitana i esperem que tinga una capitania molt bona. Això sí. també. Eh, jo, eh, abans parlàvem, Miguel Ángel, que va entrar en la companyia de Jovenet, no? eh, vosaltres ja més, més majors, però Rossi va començar en 5 anys. Jo en 5 anys, en l'any 85. I es viu diferent la festa i, bueno, tu has experimentat el Mogavers de tot, en totes les etapes. Clar, jo, bueno, jo és es que, per mi, jo no concebisc unes festes sense ser el Mogavers, perquè no ha tingut eh, l'oportunitat, ni... bueno, sí que claro, l'ha tingut, però jo no he volgut mai deixar el Mogavers. Sí que és de veres que quan era més joveneta, el eh, que dia Miguel Ángel, que la, que la gent mos veu de fora com si fórem Serios? diferents, i <laughs> al contrari. I sí que va haver una època que estava pràcticament soles de la meva edat, però com la gent major es fa sentir com si fos un eh, més, jo estava molt, molt, a gust. I, I ja, mai has volgut, evidentment. Mai ha volgut canviar, de fet, quan em vaig fer parella, el que avui és el meu home, ell és el meu va venir en seguida al meu i el que deia gent des del primer dia és no un o més. més. I després la transmissió als, als fills d'eixos colors. No? no sé si és en el cas, en el cas de gent són xicotetes encara, Eh, no sé si en el cas de vosaltres ja els xiquets senten aquests colors. Els xiquets senten sí, aixos sí colors sí. i ells, de fet, eh, bueno, volen disparar en, en trabuc. Encara mm. els queda un, un temps perquè són xocotets, però ells seran un de dels tiraos. Sí, però mira, sí, si, per exemple, si em ve al cap, eh, Pepe té Aitor i Bueno, Pep y Marta tenen Aitor i y a Marta. Y ninguno son tiraos. No sí, sé, sí, ningú son tiraos, ¿no? Pero, pero son personas al... sí, sí, Miguel no, Ángel, Ángel sí, teas dos fills. Sí. Rosy, sí. el Beltrán, tea Gema a, y a, I a, i a, que no a Dani. Y no Vicent Vicen Jiménez, sí. tea a i els seus fills també, O sigui, Vicent Díez. O sea, que, sí, van, fent... O sea, y, y es queden, ¿no? Que, que, que afortunadamente eh, els en escolores, senten i y, y es fan propis i continuen en aquesta en aquesta inèrcia, no? la qual vols dir doncs, pues, és perquè estem ben, estan ben tratats i, i estan molt contents. O sigui, sea, no, veuen, molt... veuen que són un o més, Exactament, que no, no se'n separen de res. Ells Si volen, sí, ens sentem a tots, doncs feu, pues feu-lo, no hi ha problema. El tema és, amb el que parlava antes, eh, fas en gust de fer les coses, no hi ha mal d'anar res. N'hi ha que disfrutar les festes, monteu-les. Eh, podem fer això, com que podeu fer? Vosaltres sou els mogaves, podeu fer el que vulgueu així. Això és que el fer el mogaves és un o més de la companyia. Mm -hmm. Els teus fills també els has arrelat el blanc i el verd, no? Sí, sí, la veritat és que si volia que se n'anessin en un altre lloc, però allà els tinc. No, que va, tot el contrari. Vore, si la veritat, al final, veure els teus fills que estan així i s'han disfrutat més que tu, per un pare i una mare és una felicitat impressionant veure-los ahir I, clar, sota pues, rostre això que tu tinguis que seguir així, esperant-te l'última hora. Això està bé, no? No, la veritat és que també ho he dit moltes voltes en reunir tot, hi ha festers i hi ha gent que li la festa, entonces a les festers mos agrada les 365 dies de l'any d'estar ahí pendent, fem això, fem l'altre i ara mateix preparant-nos de Vila Museu, coordinant, anem a muntar això, muntem l'altre, o sea, sigui, que veus il·lusió la gent de, de qualsevol tema de festes s'implica, s'implica per tots i dins de la companyia n'hi ha que buscar, hi ha que traure, i entre tots anem entraent i fent coses i el que no s'ha de corregir una cosa si li corris l'altra i al final és tota una cadena en si. Anem tots a, a la mateixa. Uh -huh. A mi m'agradaria per acabar fer-vos una pregunta a tots. Eh, què és per a vosaltres serà el MoGaver? Anna? Uf. pues per a mi són uns dies que... No sé, no? Vull dir, al llarg de, de l'any sempre n'hi ha tres problemes i aquests dies és com que sempre, no sé, encara que és passat teu bé, estar en la gent que, que tu vols, gent, pues, això, que millor no veus tant... Per exemple, en el meu grup d'amics, la majoria estan per una punta d'Espanya i és com que aquests cinc dies és estar junts. I entonces, a mi això és una cosa que em fa molta il·lusió. O sea, estar aquests cinc dies de que saps que n'hi ha gent que fa quatre mesos que no veus o mig any i saber que aquests cinc dies vas estar en ells eh, està molt bé, la veritat. Sí, és com un, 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 rencon, un, un, sí, un entre tots. Què és formar part dels almogàvers. Què és ser almogàvers? Sí. Ser, al, ser, és ser, per mi, és formar part d'una família. és, és viure la festa com, com pots viure-la eh, els 365 dies de l'any, no és el que està dient Anna també. No? És, eh, 365 dies eh, que, que al final pues, eres un o més, i estàs pensant en el dia 24 o en el... O en ara mateix el tenim el cap en el 8 d'octubre, no? que jo estic ahir així, si eixirem, si, no eixirem, i, i pensant ja que és el que, que siga àgrimes i després festes, i és perquè Per, per eixe, eixes ganes de, de retrobar-te en eixa gent, de, de poder passar un temps agradable, ja no sols en la teva colla de mi, sinó eh, en de veres que no ha pogut perquè eh, guanya, eh, ha tingut altres obligacions, però eh, disfrutes, no?, de sentar-te en una taula en majors i estar parlant i veure, pues, be, estar bevent al costat d'una cervesa i estar parlant i veure com viuen és la festa i també pues, en els més joves. Bueno, ara ja no n'hi ha tanta diferència d'edat, no? però, Eso. però en els més joves pues, també. No? I, I al final pues, ser el és eh, això, formar part d'una família, ser un engrana, part d'un engranatge pues, que, que, que es fa, es satisfà, no? t'ompli. I la veritat és que és molt agradable. Pues dime, Rosi, per a tu ser almogàver? Per a mi ser és un estil de vida, quasi, quasi, perquè estem empleant quasi tot l'any, però quan estem pendents de fer unes coses, estem pendents de fer unes altres, així que sempre estem ahí al lío, ahí maquinant. I el que dia la gent és que com som tots una gran família, és que realment n'hi ha gent que no veus durant tot l'any, però arriba aquest dia i és un home més, no i la gent nova igual està sempre oberta okay. quan ve gent de fora no hi ha ninguna, ninguna mala cara ni alguna distinció res mm -hmm. Miguel tanques tu no, home, estem, estem comentant lo, tot el mateix, és que al final és tindre una família més de la que tu tens en casa, perquè al final qualsevol moment o qualsevol ajuda en seguida necessitem estar i tots, tots, en definitiva, tots ens tirem a ajudar-nos altres, perquè entonces mm, reduïm ahir i ressalta és una família pura i dura. No tenim, no tenim altra paraula. És una família al Mugàver. Pues moltes gràcies. No, gràcies a tu. Gràcies. A vosaltres.